Bueno, ja estem, primer dia de la travessia, que són 2 dies per dins del parc. I no res, ara anem a una cascada i a banyar-nos un poquet. Cariocas. Que així fa una calor que no veges. Anem, va! Bé, ja estem a la zona d'acampar, així. Hola. Crec que n'hi ha per ara una persona només, allí n'hi ha unes tendes, però crec que són del parc i no n'hi ha ningú. Està ben prop del riu. Així està el riu. Mira, així està. Així està el que seria el bater sec, que anem a veure si està obert. Sí. I això bàsicament és un forat. És un forat on cagues i després li tires un poc de serrín que no n'hi ha. Però bueno, a veure, la veritat és que molta olor no fa per no tindre res d'aigua i estar tota la merda ahí. Així diu que no se pixe dins perquè fa pitjor olor. Nosaltres anem a muntar la tenda, a pegar-se un bany en el riu i ja demà continuarem la ruta i eixirem al poble de South George. Bé, ja hem arribat al poble després de 2 dies de ruta. Com podeu veure, el poble té carreteres de terra, és el poble que està més pròxim del parc natural. També veiem una església ahí superxicoteta i molt peculiar, també, molt bonica. Així els gossos van pel carrer, les gallines també. I bueno, pues no res, ja hasta el pròxim vídeo. Adeu. Vinga, adeu.